sonríe, niña sonríe, es eso lo que vale, es eso lo que vale, niña sonríe, vale. es eso lo que vale. Aquí con Luz Vega. It's hot outside, so for me it is a brand new day that I shall kiss. And if you feel the same way too, then do the things that I'm gonna do. All we need is a mobile phone to tell everybody we are not at home. And if you have to work all day, then listen what I got to say. Baby, keep smiling. You know the sun is shining. Baby, keep smiling. Haciendo You know the sun is shining. este gran Big Niña sonríe, es eso lo que vale. será un recuerdo. Moltíssimes gràcies perquè estigueu aquí i donar pas a la primera banda d'aquest primer Rock pels Xuclis, a l'Últim Segell. als joves i les joves de la FANOC. Us podeu imaginar quan hi ha un diagnòstic d'un càncer infantil, hi ha un daltabaix, i ara el que volem fer és que les protagonistes i els protagonistes siguin ells i elles i ens donin testimoni de la seva realitat. Per tant, endavant Francesc Xavier, Maria Duran, Maria Prats. I és que, aleshores, quan vam conèixer la FANOC, una entitat que ens ha fet sentir com a casa, que ens ha acompanyat a nosaltres i a la nostra família en un dels moments més complicats que ens ha tocat viure, on també hem fet noves amistats i on ens ho passem superbé. Tant en els hospitals on es treballa conjuntament amb els sanitaris com en els domicilis i la casa dels Xuclis. També en les seves seus com Barcelona, Tarragona i Lleida i últimament han obert també una a Girona. La FANOC té diverses campanyes de sensibilització i una d'elles és Rock pels Xuclis, que és per la que estem avui aquí. I res, ara continuem, acabem ja amb el concert, el primer concert solidari, el primer Rock pels Xuclis a Tarragona, i ho fem amb Leyendas de Or!
Melodía